soc Francesc Ramírez, soc usuari de cadira de rodes, afectat de polio des que tenia un any de vida, ara tinc 60. Visc aquí, estem aquí perquè això és casa meva, visc a aquesta camper des de fa no gaire, però és un tipus de vida que feia temps que tenia ganes de gaudir i ara per fi ja ho tinc. Hem provat aquests dies el túnel de Bedindor, a Empúria Brava. Realment ha sigut una experiència molt maca. No només per la sensació de flotar en l'aire, d'estar allà volant, sinó perquè és totalment inclusiu i totalment factible per usuaris no només de cadira de rodes, sinó qualsevol, crec, tipus de diversitat funcional. També perquè el personal que s'hi hem trobat, veig que estan molt preparats, són personal que ens han atès molt bé, tant de tracte, molt afables, també a l'hora de preparar-nos per fer el vol. Van ficar una espècie d'esqueletor als genolls, que això et dona molta estabilitat a les cames. I tant la preparació com l'entrada, com després l'activitat, molt content, realment. No és res d'impacte, ni res d'agressiu, ni res de risc. I al contrari, és una sensació molt agradable. Jo soc en Manu Eres, tinc 42 anys, vaig patir un accident quan tenia 18 anys, un accident que em va deixar en cadira de rodes, un accident de moto, un accident imprevist, com tots els accidents, o gairebé tots. La vinyeta, també una experiència molt maca, des de conèixer la història de com van començar a adquirir les terres. Són una parella, un matrimoni realment molt afable i crec que l'experiència val la pena no només per com són ells, sinó perquè tot el procés de com funciona, des que cultiven fins que treuen el producte i després la cata de vins i dinar allà entre les vinyes realment és experiència molt maca i em va agradar moltíssim. El meu nom és Xavi López, soc el director esportiu del Club Nàutic L'Escala. El Club Nàutic L'Escala és una associació pel foment dels esports nàutics, en especial la vela. Des dels seus orígens treballa per la promoció dels esports i des del 2003 vam detectar que no estàvem arribant del tot a la gent on volíem arribar. M'explico, hi havia una sèrie de barreres arquitectòniques en el club i hi havia un segment de la societat, que és les persones amb una situació de discapacitat o mobilitat reduïda, que no tenien accés al mar. Fruit d'això, vam treballar intensament per adequar el que eren les instal·lacions i vam adquirir unes embarcacions 100% adaptables i vam adquirir també una petita grua per poder fer el traspàs del port a l'embarcació. D'aquesta manera vam aconseguir que el nostre objectiu com a entitat, que era acostar al mar a totes aquelles persones que tinguessin interès independentment del tipus de discapacitat o en persones amb mobilitat reduïda. De les activitats que m'agrada molt és la vela. Hem fet vela aquests dies a l'Escala, al Club Nàutic, i a l'escola del Club Nàutic realment molt interessant, una activitat també molt tranquil·la, molt gens intrusiva, també l'atenció ha sigut molt correcta i l'experiència de navegar una mica amb el vent. Jo no ho he fet mai, només ho vaig fer l'altre dia i realment és una activitat molt maca que pot donar molt de sí, així que us animo a que ho feu. Des de l'Escala convidem, si ets una persona que ha patit algun tipus d'accident i estàs amb una discapacitat o tens una mobilitat reduïda, o si ets una persona amb una edat que ja creus que ja no pots arribar o ja no pots fer depèn d'aquests moviments, no ho dubtis, truca'ns, et convidem un dia a que vinguis a provar-ho amb tu i, si estàs més segur, amb un acompanyant, que coneguis les instal·lacions, que ens coneguis a nosaltres, que coneguis les nostres embarcacions, provaràs de navegar amb aquesta embarcació i estem convençuts que repetiràs. Nosaltres aquí tenim vols de colom, o sigui, pots volar, pots anar a fer vela, pots anar a fer caiac, pots fer vies verdes, que pots fer un recorregut, més de 100 quilòmetres, pots fer des del mar fins als Pirineus. Pràcticament tot és accessible. Hi ha algun tram que és un tram d'enllaç, que és més complicat, però hi ha transfers sempre per evitar aquest tram, perquè s'adequi una mica a la discapacitat de qualsevol. Hi ha la Molina, a l'hivern qualsevol pot fer esquí assistit, més autònom, o sigui,
és un esport que ho pot fer qualsevol. Estem parlant de la natura. Hi ha moltes activitats que es poden fer, ja parlem que no estiguin a la natura. O sigui, les platges, tenim un munt de platges amb cadires amfíbies, amb passarel·les que arriben de vegades més o no, que et donen més llibertat o no per prendre el sol o per gaudir amb amics o així, però hi ha aquestes infraestructures, hi ha aquests recursos. M'agradaria que vinguéssiu, realment jo crec que ja heu provat aquestes activitats. Jo soc d'aquí, de la província, soc d'aquí de la costa, soc de Girona, i moltes coses no les havia fet i ara he tingut l'oportunitat de provar-les i m'han agradat molt. Sempre he portat una vida esportiva molt activa i aquestes activitats no les tenia, ja les puc marcar, ja estan fetes. Us convido també a fer-les, és una oportunitat important, ho tenim fàcil de fer. Hi ha un equip que treballa perquè tot sigui fàcil i tot funcioni, així que hem d'aprofitar-ho.